un nombre que no sigui primer sempre es pot expressar com a producte, com a multiplicació de dos o més nombres primers. I és molt interessant trobar quins són aquests factors, aquests nombres normalment expressats en forma de potència que multiplicats entre ells donen aquell nombre donat en un començament. Ens servirà per determinar el mínim comú múltiple, el màxim comú divisor, entre d'altres coses, d'acord? Anem a posar un exemple directament. El que hem de fer és agafar el nombre que ens donen i anar dividint successivament per aquells nombres primers pel qual és divisible. Per exemple, si ens donen el nombre 1.800, normalment el que fem una ratlla aquí, i aquí anirem posant els divisors del nombre i aquí anirem posant els quocients que successivament anirem dividint per nous divisors primers. 1.800, entre què el podem dividir? Normalment anem del divisor més petit al més gran. 1.800 el podem dividir entre 2, perquè qualsevol nombre que sigui parell o acabi en 0 el podem dividir entre 2, d'acord? Doncs anem a dividir-lo entre 2. Recordeu que sempre el que busquem són nombres primers. 1.800 entre 2 serien 900. Ara, aquest 900 és divisible entre 2? Sí, perquè acaba en 0. Doncs el dividim entre 2. 900 entre 2, 450. 450 és divisible entre 2? Sí, perquè acaba en 0. 450 entre 2, 225. 225 el podem dividir entre 2? No, perquè acaba en xifra senar. Amb la qual cosa passem al següent nombre primer, que seria el 3. És divisible entre 3? Sabeu com sabem si un nombre és divisible entre 3? Si sumem les seves xifres i dona un nombre que també és múltiple de 3. Per exemple, 2 i 2, 4, més 5, 9. 9 és múltiple de 3? Sí. Doncs 225 també serà múltiple de 3, amb la qual cosa el podem dividir entre 3. 225 entre 3 és 75. 75 és divisible entre 3? 7 més 5, 12. 12 és divisible entre 3? Sí. Doncs 75 també. 75 entre 3 dona 25. 25 el podem dividir entre 3? No, no està a la taula del 3, a més 5 més 2 dona 7, i 7 no és múltiple de 3. Doncs passem al següent primer. El següent primer, després del 2 i del 3, seria el 5. 25 el podem dividir entre 5? I tant que sí, entre 5. Dona 5. I finalment 5, que és un nombre primer, només el podem dividir entre 5 i dona 1. Ja tenim la descomposició factorial del nombre 1.800. Ara, el que hauríem de fer és expressar en forma de producte de nombres primers aquell nombre original, el 1.800. Anem a fer-ho? Doncs bé, diem que 1.800 és igual a 2 per 2 per 2, és a dir, 2 al cub, 2 a la 3, multiplicat per 3 per 3, que és 3 al quadrat, 3 a la 2, multiplicat per 5 per 5, que és 5 al quadrat també. D'acord? I aquesta és la descomposició factorial d'un nombre i aquí la seva expressió en productes de factors primers, en aquest cas en forma de potències. Un altre exemple, vinga. Anem a fer la descomposició factorial de 490.
490. És divisible entre 2? Sí, perquè acaba amb 0. Dividim entre 2. 490 entre 2 és 245. 245 és divisible entre 2? No, perquè no acaba ni en 0 ni en xifra parell. Anem a veure si és divisible entre 3. 5 més 4, 9, més 2, 11. No és divisible entre 3. Passaríem al següent nombre primer. Veieu d'aquí la importància de que sapiguem els primers nombres primers de memòria per poder saltar d'un a l'altre. Hem dit que entre 3 no és, anem a provar entre 5. Quan un nombre és divisible entre 5? Quan acaba en 0 o en 5. En aquest cas, acaba en 5. Doncs, divisible entre 5, efectivament. 245 dividit entre 5 dona a 49. 49 és divisible entre 5? No, perquè no acaba ni en 0 ni en 5. Provem amb el següent nombre. Després del 5, el següent nombre primer és el 7. 49 és divisible entre 7? Sí. El 49 és de la taula del 7. 7 per 7, 49. Amb la qual cosa 49 dividit entre 7 dona 7. Que 7 és un nombre primer, només es pot dividir entre ell i dona 1. De manera que direm que 490 és igual a 2 multiplicat per 5 multiplicat per 7 per 7, que és 7 a la 2 o 7 al quadrat. D'acord? I ja està. Aquesta és la manera de fer la descomposició factorial de qualsevol nombre que no sigui primer. Espero que us hagi servit, us sigui de gran ajuda. No oblideu repassar totes les lliçons que necessiteu a alteraula.com.